Bon dia. L'Assemblea de Batles de Mallorca ha rebutjat la moció contra l'aplicació del tractament integrat de llengües i de suport a la comunitat educativa. 31 dels 52 regidors hi han votat en contra. La batlessa d'Alcúdia del PP ha trencat la disciplina de partit i ha donat suport a la moció socialista i, de més, contra l'aplicació obligatòria del TIL. Mentre a l'interior desenvolupava l'assemblea de batles, de fora s'han concentrat a més 1.000 persones convocades per l'assemblea de docents i la plataforma Crida. Havien estat citades per donar suport als batles que s'oposen al TIL. La policia ha hagut de tallar el trànsit al carrer de General Riera de Palma i s'han provocat importants retencions. La celebració de l'assemblea de batles ha coincidit en la 17a jornada de vaga educativa a Mallorca. Dilluns estan previstes aturades a les Pitiuses i Menorca. Els convocants de la vaga xifren en un 45% el seguiment mitjà de l'aturada a Mallorca. La incidència, segons el govern, ha estat del 10,3% amb 1.500 professors en vaga del total de 15.200. A escoles com aquesta de Manacor, avui només han entrat a classe 130 dels 509 alumnes del centre. Comencen a funcionar les noves passarel·les per als passatgers de l'estació marítima de Botafoc a Eivissa. Són dues fixes i quatre mòbils i tenen l'objectiu d'oferir més seguretat i comoditat als usuaris. La seva instal·lació ha tingut un cost de més de 7 milions d'euros. Per primera vegada, quatre creuers turístics coincidiran avui al Port de Mó. La temporada acaba a Menorca i ho fa amb un 30% més de vaixells que l'any passat al Port de Llevant. Amb 101 creuers, és la millor xifra dels darrers 5 anys. La Fiscalia Anticorrupció qualifica d'associació il·lícita Unió Mallorquina, acusant la cúpula del partit de Munar tota una trama per tal d'aprofitar-se de la gestió d'institucions com el Consell de Mallorca. En el seu escrit d'acusació del cas Voltó, Anticorrupció demana 95 anys de presó pels exdirigents del partit. L'Audiència confirma la sentència de 8 anys d'inhabilitació contra l'exbatle de Capdepera, Bartomeu Alsina, per l'esfondrament de l'hotel Sant Moll l'any 2008. La sala desestima el seu recurs, ratificant així la condemna per un delicte de prevaricació per omissió. L'hotel Sant Moll de Cala Rajada es va esfondrar amb el resultat de 4 morts i 4 ferits. El govern aprova el conveni per garantir la continuïtat de l'Hospital de la Creu Roja de Palma. A través de l'IBE Salut es destinen 17 milions per a aquest centre que, a partir d'ara, s'inclourà a la xarxa sanitària pública. Les aportacions econòmiques es faran durant els propers 5 anys. Recordeu que des d'ahir els programes informatius d'IB3 es poden seguir també amb subtítols a través de la pàgina 888 del Teletext. I avui també vos oferirem la nova cara d'una de les pel·lícules més conegudes fetes a Formentera. Una fuga que te cagas, tío. Vamos a verla. La cueva, que ara s'ha tornat a filmar, però amb més pressupost, amb l'objectiu de llançar-la en el mercat internacional. La història continua sent la mateixa. Un grup de joves entra per diversió en una cova que sembla estar maleïda. En els esports, bon dia, l'entrenador del Mallorca, José Luis Oltra, diu que espera més de tots els seus jugadors i reconeix que l'equip no està jugant com ell voldria. El tècnic ha confirmat la baixa de Miguel García per al partit de diumenge contra la Ponferradina. Això podria implicar el retorn d'Emilio Ensue, lateral dret. El jugador, per cert, podria ser baixa la pròxima setmana al camp del Depor Riazor pel partit entre les seleccions de Guinea i Espanya. Tot d'un escoltam l'opinió d'Oltra sobre aquest tema i sobre el jove Marco Asensio, de qui reconeix que ja està preparat per jugar regularment amb el primer equip. En tenis, a la Copa dels Mestres, Rafael Nadal s'enfronta avui vespre al txec Tomàs Berdych amb l'objectiu d'assolir el primer lloc del seu grup, que li evitaria trobar-se en Novak Djokovic a les semifinals. I també analitzarem el Gran Premi de la Comunitat Valenciana de Motociclisme en què Jorge Lorenzo i Luis Lomas poden proclamar campions del món. Ho farem amb un altre pilot que els coneix molt bé, David Salom.